Bé, aquesta al·legació ja l'havíem presentat l'any passat amb els mateixos termes i també se'ns va denegar al·ludint a una manca de competències de l'Ajuntament per poder gestionar aquest tema. Aleshores, aquest any la vàrem tornar a presentar perquè en aquest període, durant aquest any, vàrem descobrir que hi havia pobles d'aquí de Catalunya que havien aconseguit tenir més servei d'urgències. Aleshores la vàrem presentar, se'ns va denegar, tot i que aleshores sí que ja es va assumir en aquell mateix ple que es faria un estudi per veure com es podien obrir. Doncs el primer model que vàrem trobar va ser a l'Hospitalet de l'Infant, que és on vàrem anar ahir i on ens van explicar una mica tots els passos. Aleshores aquí és l'Ajuntament qui assumeix dins dels seus pressupostos l'obertura del CAP durant el període estival i fins a les 12 de la nit. Aleshores ells el que fan és es posen en contacte amb l'ICS, ho demanen, l'ICS els hi denega, aleshores ells com a ple agafen aquesta competència, es reuneixen amb el delegat territorial de Salut i ja està, i ho obren. I aquest és un model, i després un altre és a Miami Platja, on aquesta gestió es fa també directament amb l'ICS. El que passa és que la diferència entre les dues poblacions és que a l'Hospitalet de l'Infant tenen gestió privada i en canvi a Miami Platja és directament ICS, per tant es pot fer. La idea és un servei d'urgència 24 hores, 365 dies a la setmana, amb la farmàcia de guàrdia que va aparellada en aquest servei. Això és el nostre objectiu final i de fet és un objectiu que també és realitzable perquè l'any passat la Generalitat va publicar el PLANUC, que és el Pla de Serveis d'Urgències de Catalunya, on precisament es denunciava en aquest mateix estudi que les urgències hospitalàries tenien entre un 52 i un 63% d'urgències que en realitat eren ambulatòries. És a dir, que s'estaven col·lapsant les urgències hospitalàries per tenir tancats arreu de Catalunya molts serveis ambulatoris. Per tant, aquest és el nostre objectiu i, de fet, ja ha quedat demostrat que és una necessitat.